de fer una entrevista. A veure, quants correfocs has participat? És el primer. Si t'expliques aquí. Una cosa molt calenta, eh? Encara o què? Compte. Abans els correfocs els feies de fora, de dintre... de tot. Bé? T'has cap moltes vegades? Cap ni una. Només el cabell, eh? Jo estic cap per això, eh? Per què no? Per què? Però per què? Perquè encara queda més d'una hora, eh? Último ven. No passa res. La forma de divertir i a propòsit, no? Vas ballant, ja està. D'acord? Doncs a gaudir a tope, eh?